Tot i que avui a Sant Sebastià la imatge dels voltants i la mateixa ermita a les preses és prou diferent de com era d'altres anys, i és que a causa de la pandèmia de la Covid-19, l'Associació de Jubilats i Pensionistes a les Preses, que des de fa més de 20 anys s'encarrega de la festivitat, ha decidit no celebrar-la de manera tradicional. Sembla ser que els presencs, al voltant de la primera meitat del segle XVI, van construir-la a partir d'un acte de fe sobre una promesa, i és que el municipi va patir les conseqüències de les epidèmies de l'època. Els documents de l'època ens diuen que moltes persones van morir a conseqüència de la pesta que va afectar tota la zona. Hasta podem aprofitar des d'aquí a invocar doncs, a Sant Sebastià que ens ajudi una mica a sortir d'aquesta terrible pandèmia que ens està assolint. No hem pogut fer aquest any el que habitualment es podia fer, que era una mica de festeta el mateix dia de Sant Sebastià, aquí a la plaça aquesta mateixa. Es feia una missa a l'interior i llavors el diumenge següent doncs, es feia aquí, hasta inclús es havien fet ballades de sardanes. Els veïns ja han tingut molta fe. Els grans, moltes parelles que jo ja sabia però que ja no hi són, s'hi varen venir a casar, perquè hi tenien molta fe, i aquí, uns anys enrere, s'havia fet sardanes, i inclús ball i tot de Can Central, que deien llavors. Es feia una festa molt maca. Tot i la suspensió, alguns presencs s'han dirigit a l'ermita per posar-hi un ciri al sant. A més, diumenge s'oferirà una missa en el seu honor a l'església de Sant Pere, a les 11 del matí.